Des de Catalunya els partits han trobat a falta debat ideològic en aquest congrés del PSOE. Creuen que hi ha prevalgut la lluita pel poder entre els dos candidats. Assenyalen la divisió interna del partit i valoren les conseqüències que pugui tenir per al catalanisme la derrota de Chacón, l'opció que defensava el PSC. El Rubalcaba con Chacón és com allò que es deia, tanto monta tanto Isabel como Fernando. Enemics de Catalunya que tant des del govern com des de l'oposició fan tot el que poden per fer-nos mal.